Bueno, primer de tot, moltes gràcies. Estem molt contents. Estar aquí ja és un premi. Estem molt emocionats. Bueno, impressiona molt això, o sigui que farem el que podem, Bueno, el Dídac i l'Alicia m'ajudaran una mica a explicar com he fet aquesta activitat. Bé, jo soc professora de la UC, de l'Escola de Clot, i faig matèries de suport, entre elles el castellà. Llavors, en aquesta matèria m'agrada molt, sempre que puc, és triar activitats que siguin molt significatives i motivadores per a ells, no? Perquè jo crec que és una manera que s'impliquin i que ho donin tot, que sempre ho donen. I llavors, quan vas assabentar-me d'aquest concurs, vas pensar que era una bona oportunitat. Jo em vas motivar la primera, molt i molt, perquè m'agradava molt, i després vas presentar el concurs als meus alumnes. Bueno, de seguida es van engrescar, van dir que al davant i vinga, aquí estem. Llavors, em van començar per veure a veure què volien contar. Per fer això, vam fer una pluja d'idees, que ara a l'Alicia li passaré el torn de paraules i explicarà molt millor que jo què és això de la pluja d'idees i què va passar. Doncs vam fer una pluja d'idees per poder triar el tema del vídeo i en aquesta pluja d'idees van sortir temes que a nosaltres, com a adolescents, ens interessen molt. Temes com, per exemple, la crisi, l'atur, l'anorèxia, la pobresa, etc. A partir d'aquí vam crear un rap que es diu Què passa contigo mundo, que tracta sobre les persones que, bueno, unes es moren de gana i altres es moren per aprimar-se. En el nostre cas, ningú va voler cantar, per això, bueno, com ningú va voler cantar, es va animar la nostra professora Esther i que va fer, bé, com va poder. Té raó. Nosaltres vam fer la història La vida gira i explica com la vida gira i de vegades estàs amb un preu de sobte pots caure. I pots pensar de tenir-lo tot o no tenir res. Nosaltres sí que ens vam animar a cantar. Nosaltres, la de patis que ens vam agafar per poder la gravació, enregistrant-se una cançó és més difícil del que ens ho podem pensar. Però va valer la pena. Ens ho vam passar molt bé, ens hem sentit com veritables artistes. Bé, bueno, té raó. Es van adonar-nos de que cantar una cançó i enregistrar va ser una i una altra, però també van riure molt, no? Quan ja tenien tota la història que volien contar, que van fer sortir els pares de l'escola. I van tenir tan mala sort o no, que van sortir la setmana aquesta que havia amenaça de neu, amb un fred que pelava, i que tenien molts d'alumnes nostres de baixa, però malgrat això van sortir. També va ser una experiència molt, molt maca. Nosaltres vam sortir un dia que hi havia amenaça de fred, però vam passar molt de fred, però això ens va fer pensar amb la gent que viu al carrer, que cada dia estan passant fred. Jo crec que ha estat una experiència molt positiva per tots, ja que hem pogut treballar la matèria de castellà sense la necessitat d'utilitzar els llibres, com ho fem habitualment. I, com deia la nostra professora, aprendre ha de ser divertit i si no ens agrada el que fem, mai podrem aprendre. Jo volia dir que jo també aprenc cada dia d'ells. Jo crec que m'ha ensenyat més ell a mi que jo a ells, la veritat. Anem al mateix camí. I això està una experiència super maca, de treballar tots plegats, colze amb colze, per arribar a una fi. Mira, aquí estem, no? I, jo aprofito, ara que estic aquí i davant de tota aquesta gent, per donar-vos les gràcies per ser com sou super especials i que sou la canya i que sempre m'ensenyeu a mi moltes i moltes coses. Moltes gràcies, alumnes. Anem a veure el filmetratge Què passa contigo mundo. Acosteu-vos. Veniu cap aquí. ¿Qué pasa contigo, mundo? El mundo enloquece y no sabemos por qué. Unos tiran la comida, otros no tienen que comer. La revista nos enseña que para poder triunfar en esta vida vacía deberás adelgazar. Tiras la comida porque ya no puedes más, mientras otro a tu lado no se puede alimentar. Soñemos con un cambio y repartir todo mejor, ayudarnos como hermanos sin ninguna distinción.
¿Te apuntas al cambio, hermano?